L'any passat es celebrava el primer festival solidari amb Senegal amb molt bona acollida. Esta resposta ha portat els organitzadors a fer una segona edició. Nosotros somos una ONG que es para ayudar a la gente allí de Senegal, somos un grupo de gente y ¿qué pasa? Que allí ellos pues no tienen les mateixes comoditats para viure ni les condicions de treball i tot el que se guanya i el que puguem ajudar en enviar-ho per allà, pues envien coses, contenedors, pues també volen fer projectes i tot allí pel poblat aquell per ajudar-los. L'ONG Juntos por Senegal ha implicat enguany un bon número de col·lectius i associacions per participar d'esta cita. Serà els pròxims dissabte i diumenge 3 i 4 de desembre. Dissabte serà al centre social i es farà un sopar a més del festival. Actuaran el grup de teatre de Benaguasil, el grup de danses de l'EMAE de la Pobla, la coral de Benaguasil, el cor de Senegal a Madrid i el grup Kirimakel Gui. Diumenge 4 de desembre, l'actuació començarà a les 6:30. Estaran la coral de la Pobla, el grup de danses tradicionals de l'Associació Cultural, el piano de Juan y López i l'òpera de Rafael Alonso, José Luis Faulí i Marisol Venegas, Alejandro Chelet i Fran Cobos. A més, repetiran el grup Kirimakel Gui i la coral de Senegal de Madrid. Les entrades estaran a la venda a l'Estanc Fina, al centre social i punts habituals. Lo que pedía a la gente es que venga a participar como el año pasado y bueno, nada más, que venga más y a disfrutar de ese concierto que vamos a hacer, que son 2 días, pues se puede recordar algo para ayudar a la gente de Senegal, ¿no? Des de l'organització s'ha volgut convidar a tots a participar d'esta cita solidària. I les que també volen convidar a vindre són les xiquetes que participaran en la dansa. Vos invitem a que vingueu a veure'ns ballar